Bona tarda, sóc en David Reventós i estic al meu 14è dia de vaga de fam per demanar la declaració d'independència a Catalunya i a Escòcia. En aquest vídeo us voldria parlar d'una de les vedets a Facebook que és en Marc Serra Parés, i per haver-lo conegut personalment a l'entorn de Solidaritat penso que estic autoritzat perquè la gent sàpiga veritablement qui és Marc Serra Parés i per qui treballa, que evidentment no és per Catalunya ni per la independència de Catalunya. Marc Serra Parés va aterrar a Solidaritat a l'any 2010 i jo vaig descobrir després que ja va ser apadrinat. En aquest país es fa tot així. TV3 se la truca per dir qui ha de sortir a la tele i què s'ha de dir al Telenotícies, què es pot dir i què no es pot dir. El nacionalisme ens fa pensar, tothom es pensa, els britànics es pensen que la BBC és d'un altre món, nosaltres pensem que TV3 és l'única i tothom es pensa que el seu és excepcional. Això és una mica de dissonància cognitiva i de nacionalisme que ens tanca els ulls. TV3 evidentment té problemes de qualitat i que serveixen per adotzenar-nos, no sé, els divendres i el matí i el foraster i la riera, aquests programes de bonomia, però que cap d'ells, si us hi fixeu, tots tendeixen a deixar-nos bastant aplatanats i que ningú tingui idees originals. No fos cas que ningú descobrís la gran ensolsiada que ens han preparat. Tornant a això, ja es van encarregar que sortís 2 vegades al banda ampla, i li van donar tal perquè tingués i pogués aterrar Solidaritat de la mà d'Alfons López Tena en el 2010. I el meu primer contacte amb ell és perquè jo visc a Ciutat Vella igual que ell, i quan vam organitzar la sectorial ell no tenia gens de vida activa a la sectorial perquè ell ja se li van consignar les xarxes socials. I recordo perfectament que hi va haver una assemblea entre reagrupats i solidaris aquí a Ciutat Vella i ell més aviat se n'enfotia dels que hi vam anar, perquè clar, en realitat ell, la unitat independentista, i si m'apureu la independència, no li importa gens. Dit això, la següent actuació estel·lar de Marc Serra va ser rebentar Solidaritat Catalana des de les xarxes la setmana anterior al Congrés de Manresa, difonent informació sobre Joan Laporta i creant un malestar al qual hi van contribuir altres persones, per exemple, el famós i el ubicu Joan Vives, que una de les úniques 2 trucades que m'ha fet a mi en els últims 20 anys va ser per trucar-me i dir que inacceptable que l'Alfons López Tena i l'Oriol Bertran havien sacsejat i havien mig agredit físicament a Anarquer, que avui és la seva parella, però alto que els altres són amics íntims seus, i per dir-me que això no podia ser. Per tant, Marc Serra, més Joan Vives, més Jordi Sant Nicolàs rebentant Solidaritat a Catalunya Ràdio aquell matí, es van encarregar de rebentar Solidaritat i Laporta al primer congrés. Quan pocs dies després li vaig preguntar a Alfons López Tena i a Oriol Bertran per què ho havien permès, van dir li hem encomanat nosaltres. Poc després, Marc Serra, que no queia gaire bé a molta gent en aquell moment, cosa normal per qui l'hagi tractat a les xarxes, anava desesperat per fer un tíquet o una candidatura amb mi a les municipals de Barcelona, perquè jo havia fet la campanya a les Rambles i tenia un cert ascendent i queia bé més o menys en el partit, cosa que era una cosa que ell no podia dir. I ell volia anar amb mi perquè és com s'infiltra tot. Hem de pensar que a Catalunya només hi ha enganyats i enganyadors. Hi ha gent que ens enganya i gent que som enganyats. I per tant, ell forma part dels enganyadors i ells s'encarreguen d'anar sempre amb tots els vaixells. Quan va a petar la porta li posen Anarquer, ells s'infiltra tot. Ells, quan hi ha una persona de bona fe, li han de posar una persona de mala fe per tenir-la controlada i per poder-la rebentar. Jo li vaig dir que no tenia ganes de fer cap candidatura amb ell i al final jo no em vaig presentar. El proper encontre amb ell va ser quan el 2012 amb el Ramon Carner vam intentar que Solidaritat, Reagrupament, Esquerra i les CUP fessin una candidatura unitària per aprofitar el moment independentista de declarar la independència, i quan vaig estar decebut perquè això no passava i ho vaig comentar, el Marc Serra em va tallar i bloquejar a mitja conversa del grup d'adherits i de simpatitzants de Solidaritat Catalana, cosa que és extremadament greu i pròpia de règims totalitaris perquè estaven en període de primàries. Jo m'estava plantejant si presentar-me a primàries i resulta que la persona responsable de xarxes del partit em talla a mitja conversa i em bloqueja i a part em recomana abandonar Solidaritat al tanto amb l'acusació. Em recomana marxar de Solidaritat perquè jo era un talibà de la unitat independentista. És a dir, pel Marc Serra, voler la unitat independentista és motiu d'expulsió de Solidaritat Catalana.
D'acord? Doncs bé, ara què ha passat? Un cop ja ha rebentat Solidaritat Catalana, en Marc Serra va estar flirtejant amb les CUP i em va parlar molt bé perquè això forma part de l'opció de fer créixer les CUP, però que no s'ajunti amb la resta per poder-ho rebentar després. I el Marc Serra també, com hi han participat Jordi Sánchez, Carme Forcadell i d'altres, dir que les CUP és una opció raonable i ara, quan toca trencar amb les CUP, han canviat de jaqueta. El Jordi Sánchez va renegar de les CUP, Carme Forcadell també, Marc Serra també. I ara, oh miracle, aquesta persona apareguda del no-res i rebentadora de solidaritat i que considera que voler la unitat independentista és una xacra, resulta que ara és el principal adelit. Bueno, del Mas es fa selfies amb ell i ara és un dels principals propagandistes de Junts pel Sí i crítics de la CUP. Tot això en aquesta línia que ja hem dit. Es tracta de fomentar un trencament amb les CUP i Junts pel Sí. Però clar, Marc Serra, que ja va tenir un inici, diguem, una mica patètic en el món de les xarxes, perquè quan portava d'amagat el Facebook d'Uriel Bertran, se li va acudir que en un acte polític hi participarien Uriel Bertran i ell mateix, que va ser una cosa que va ser ridícula, i la gent que estava en aquell moment veient-ho li va dir de tot. L'han creat i l'han convertit en una vedeta a les xarxes, té una plana, no sé si amb 100.000 persones, amb la qual cosa adoctrina, enganya i desinforma a la massa independentista. I és administrador ell sol o per un dels seus múltiples perfils d'un gran nombre de grups independentistes. Amb la qual cosa, en comptes d'anar cap a la independència, doncs estem en una fase de fer propaganda unionista processista, perquè resulta que ser processista en realitat és una altra manera de ser unionista. Recomano a tothom que abandoni els grups que gestionen Marc Serra i que a partir d'ara afronti les coses que vinguin d'ell com el que en realitat són. Un infiltrat que treballa al servei d'Espanya, que porta anys rebentant l'independentisme i al qual no li hem de donar peu a que pugui seguir desinformant-nos i rebentant-nos des de dins. No t'ho permetrem, Marc. Guanyarem.